I el tema dels referents culturals catalans ens hauríem de fer mirar una mica. Perquè hi ha molt de debat de la cultura catalana pot ser en castellà o no, no sé quantos, i al final dius... Jo crec que aquí el principal debat és que no tot el que sigui fet en català és cultura, per començar. Si hi ha una indústria d'entreteniment molt heavy, de festes majors, festivals subvencionats que es venen com a cultura catalana, tipus Cabró Rock i tot això, i dius, ostres, tio, cultura catalana no... O sigui, hi ha grups de puta mare en català, però és que el problema és que s'acaben diluint amb això, vull dir, no acabes separant el gra de la palla perquè acaben sent part d'un univers que sembla que està fet com per gent que no... Que no li agrada la música, no, en realitat, que només va per la festa major. Tampoc diria que no li agrada la música, simplement igual l'aprecien d'una manera més lleugera o més com de fons de la seva festa, no? Vull dir, estan allà amb la seva festa. Això com que el grup estigui tocant i tu siguis el protagonista perquè estiguis pujant el teu story d'estar allà amb els teus col·legues en la pel·lícula que és la teva vida i que has de publicar constantment a les xarxes socials, no? Vull dir, no sé.